Hola, benvinguts a Ràdio Àgora. Aquest és el programa dels 24 llibres, però des de casa. Esperem que us agradin les nostres recomanacions. Hola, em dic Bashir i us vull recomanar un llibre que es diu El carter de l'espai, fet per Guillaume Perruat. És un llibre d'estil còmic i il·lustrat, molt fàcil de llegir i moltíssim entretingut. El llibre va de que un carter va pel espai i reparteix les cartes, però en un moment donat la seva rutina canvia. Però per saber tot el que passa us l'haureu de llegir. I ara us llegiré un petit fragment del llibre que es diu El carter de l'espai. En Bob li encanta la seva feina i la seva petita rutina, fàcil i sense embolics. Per ell, el correu és sagrat. A bord de la seva nau espacial reparteix cartes i paquets a un munt de gent arreu de la galàxia, almenys a la part de la galàxia que ell coneix. Però aquest matí, a l'oficina de correus, en passa alguna. Gràcies per escoltar aquest petit fragment del llibre i animeu-vos a llegir-lo. Adeu! Bon dia a tothom, em dic Duna i tinc 10 anys. Avui us vull recomanar un llibre d'il·lustracions de Bola de Drac. En aquest llibre surten tots els dibuixos més importants, des del 1984 fins al 2013. Una curiositat d'aquest llibre, com tots els còmics japonesos, és que es llegeixen al revés, o sigui, es comencen de dreta a esquerra. Aquest llibre el recomano molt a les persones que no els agrada llegir gaire, perquè estan fets de dibuixos interessants i, a més, molt xulos. Espero que us hagi agradat la recomanació i que us animi a llegir més. Fins una altra. Hola, sóc la Duna y ahora os llegiré un petit fragment del llibre que he recomanat. Goku y sus amigos viajan a Namek en búsqueda de unas nuevas bolas de dragón. ¿Qué peligro les aguardan allí? Hola, em dic Mansimrat i avui us vull recomanar un llibre que es diu Tom Gates. És un llibre molt interessant perquè és tipus un diari. És un diari sobre en Tom. Aquest nen sempre arriba tard en el col·legi i quan arriba en el col·legi fa que no ha arribat tard i el seu professor li diu que té una sad face, que és una cara trista i quan en tingui 4 no podrà anar en una excursió que faran. Jo vaig per la pàgina 140 i m'està interessant molt. Fins aviat, a veure si ens interessa. Aquest llibre me l'ha donat la Núria. Adeu, gràcies per escoltar-me. Fins aviat. Llegiré un petit fragment del llibre Tom Gates. Us llegeixo la pàgina 5. És un llibre en anglès. It's not like I meant to get their sad faces. I have 3. It just sorry of happened. Marcus didn't help much. He's only got 1 sad face, or 2 if you can't his actual face, and the worst part is none of them were me flawed. It's true, I got this sad face in quick time. I was just drawing nice picture of Marcus with big AC, then and hair lots of it. When Marcus Meldrew was a nosebreaker, start looking so strong. Hola, bon dia. Soc en Nil, una alumna de l'Escola Àgora, i avui estic aquí per presentar-vos un dels meus llibres preferits, Les coses de la Lota. Tracta d'una nena que li encanten els animals, però un dia li regalen una flauta, però la flauta no és nena normal. Bueno, si voleu saber més coses sobre ella i la seva millor amiga, us haureu de llegir. I recordeu que si us agraden els diaris de grec, us el recomano molt perquè és la versió femenina. M'agradaria llegir-vos un petit fragment d'aquest llibre que m'agrada tant, i així a veure si us animeu. Quan hem tornat a casa, la mare m'ha dit que com que era un dia tan especial tenia un regal per mi. Quina il·lu! La mare s'ha posat molt misteriosa per dir que ho havia trobat en una botigueta índia. També vaig comprar oli, per a massatges i unes espècies medicinals per refrescar
escala lent i uns cigrons indis picants bonis. Tot això m'ha fet mala espina. Què em podria haver comprat la mare en aquella botiga índia? Era una flauta! He d'aclarir una cosa, sóc la pitjor flautista del món. Com a flautista sóc una negada. Això és tot. He llegit unes 2 pàgines i com veieu no té gaire lletra perquè hi ha molts de dibuixos. I ara sí. Adeu, fins la pròxima. Hola Eva, com estàs? Espero que estiguis bé. Aquests dies que són tan avorrits i tristos, m'agradaria que em recomanessis un llibre divertit, que em faci riure i que no sigui com el Harry Potter de 500 pàgines. Adeu, gràcies. Hola, bon dia. Jo també desitjo que estigueu tots molt bé. Respecte a la pregunta que em feies d'un llibre divertit i que a més sigui curt, n'hi ha un parell o 3. Un, per exemple, seria el de La Maria Llufa, d'en Carles Sala i Vila. És un llibre molt curt i divertit. Et llegeixo una mica el resum. La Maria Llufa és una marieta molt petanera. Un bon dia, tipa que els seus amics es queixin, decideix que s'aguantarà els pets. Però al cap d'una setmana ja no pot més i fa un pet tan regrós que fins i tot perd els seus 7 puntets de l'esquena. I ara què farà? On s'has vist una marieta sense punts? És d'una lectura molt amena i fins i tot si tens germana petita li pots llegir i passareu una estona realment molt divertida. Després n'hi ha els del diari d'en Grec, que els trobes en castellà i en català. I també, perquè ho sàpigues, al web de l'escola, a dins del que és l'apartat de goteca, on tenim la mascota de l'agoret, pots clicar i te'n vas directament a la recomanació de llibres que fem de la guia Claire. I n'hi ha un concretament que es titula El peix número 14. Aquest també és una novel·la molt divertida que pot fer passar una bona estona. I fins aquí la meva recomanació. Si tens qualsevol altra pregunta, ja ho saps. Molts petons. Hola Eva, sóc el Maig Simret. Què tal? Jo bé, espero que tu també bé. Vull que em recomanis un llibre que sigui divertit en anglès i que no tingui tantes pàgines, o que tingui però no tantes, i que sigui divertit, perquè a mi m'agraden llibres en anglès. I gràcies, adeu. En referència a la recomanació de llibres en anglès, hi ha una col·lecció que es diu Cuentacuentos, que és bilingüe, i podeu trobar a cada volum d'aquesta col·lecció 3 contes, com per exemple Les aventures de Simbad, El soldadet de plom, Peter Pan, El llibre de la selva, Ali Baba, entre d'altres. I estic segura que us faran passar una estona ben entretinguda i divertida. Hola Eva, sóc la Duna. Et volia preguntar si podem tenir llibres de Bola de Drac a la biblioteca de l'escola per agafar en préstec. Gràcies. Hola, Duna guapa! Mira, llibres de la Bola de Drac a la biblioteca no en tenim, però me l'apunto a la llista i quan tornem de ben segur que en trobarem alguna novetats, d'acord? Vinga, petons! Doncs fins aquí el nostre programa. Esperem que us hagi agradat a totes i a tots. Tant de bo en puguem fer molts més i esperem que el proper programa ja sigui des de l'escola. Això voldrà dir que el confinament s'haurà acabat i ens podrem retrobar i abraçar-nos. Moltes gràcies a totes i a tots i fins aviat!